casa hi ha dos impales 200 metres més endavant. Ara ja té els impales a uns 50 metres. S'està preparant per caçar. Mira. Mira. Sí, la té allà. Aquí es queda. ¿Dónde vas? Cómetela aquí. No, perquè l'acaba de caçar. Mira que guapo que és. Mira que maco que és, hòstia. Com puja l'arbre, flipem, ja.